Si un dia ho perdem tot. Bep Joan Casasnoves. A la platja jeu un bot de carena foradada. A tall d'aigua resta un rem que ha tornat la maregassa. Mariners sense timó a l'arena fan petjada. Potser hauran perdut el mar i la llengua els dóna pàtria. Sentiran l'olor a fonoll, ben a prop el perfum d'alga. Tot mirant fins l'horitzó, ample i gran Mediterrània, i l'enyor del saber antic que va i ve amb la marinada. No en seran perduts del tot, si encara serven la parla. Tots plegats en sabrem fills d'aquesta illa, que és la mare, que ens demana salvar els brés d'unes urpes prou estranyes. Per vessar tenim suor i ben ple el port de paraules. Una proa resistent i una alzina centenària. Coneixem bons hereders i també grans mestres d'aixa, i per fer avarar llaüts o dur arades a les tanques. Tenim cales i barrancs i uns topònims immutables. Tenim l'esca i la llavor, la rella, l'arjau i l'alba. I si un dia ho perdem tot, que la llengua ens sigui mare. Si tenim arrels i mots, tornarem a sembrar la pàtria, mal que us pesi.